Bé, a continuació ens dirigirà unes paraules l'honorable conseller d'Empresa i Ocupació, el senyor Felip Puig. Bona tarda. Un any més, moltes gràcies per la vostra amable invitació. He tingut l'honor de participar a les 3 nits de l'eficiència energètica des de la primera edició i en aquesta tercera. D'altra banda, em fa especial il·lusió perquè jo he estat 4 vegades conseller, però les 4 vegades no he durat més de 2 anys. He compartit legislatures de 2 anys en 2 anys o legislatures asincopades per les eleccions anticipades. I aquesta tercera edició vol dir que he superat el meu llistó de 2 anys de responsabilitat. És un orgull i un honor i una gran satisfacció estar amb tots vosaltres, en aquest cas amb gent emprenedora, amb gent exigent, amb gent i persones i professionals i representants d'empreses, d'entitats i institucions que permanentment esteu vetllant no només per crear riquesa, per generar major i millor competitivitat a les nostres indústries, al nostre país, sinó al mateix temps també, com demostreu a través de les iniciatives del clúster, si no m'equivoco, 8 anys ja de clúster, per ajudar a créixer. Que aquest també és un dels, sempre ens queixem a vegades, i alguna referència hi faré, dels dèficits que ens amenacen de fora. En tenim algun de propi, d'endogen, no? Els catalans a vegades tenim una perspectiva, segurament per diferents motius, però de que ens costa pensar en gran, de que tenim alguna certa limitació, potser per anàlisi de condicions d'entorn, de la insuficiència d'un estat que ens doni suport i que ens projecti a assumir riscos i a créixer més, i per tant aquesta visió de col·laborar, de compartir, d'anar més enllà de l'estricta oferta de serveis que un gremi o una associació professional fa als seus associats, sinó per plantejar oportunitats de creixement compartits, d'analitzar com podem sortir a guanyar mercat conjuntament des de la pròpia competència i des de la pròpia rivalitat. Per tant, el país té un gran repte, que és pensar en gran, i les nostres empreses, que sempre hem tingut fins i tot una mica més de proporció que la resta d'Europa, una presència majoritària de petites i mitjanes empreses, és bo que intentin, no només a través de processos de fusió, d'adquisició o de col·laboració més societària, sinó també de col·laboració competitiva, de cooperació en la competència, i això és el clúster. I a més ara ho comentàvem amb Albert, amb el vostre president, que des de la nostra modesta perspectiva creiem que podem dir que sou un dels clústers més actius, més dinàmics, i per tant que estem molt satisfets de sentir la vostra exigència, la vostra atenció creativa i el vostre compromís comunitari. Perquè crec que això és el que haurem d'estar absolutament convençuts en el futur, i crec que, d'una banda, la recuperació econòmica que està arribant, que ens exigirà igualment seguir vetllant per la reparació social, perquè és evident que tot dona la sensació, i ja no només macroestadística, sinó des d'una aproximació real a sectors, a territoris, a empreses, que l'economia està sortint de la crisi. Però també estem notant que una part de la societat encara no. I això ens exigirà segurament molts esforços, sobretot a les empreses també, i a les administracions, als responsables polítics. Aquesta és la nostra obligació, però demanem la col·laboració, el compromís, la comprensió de les empreses, de les associacions, dels protagonistes de l'economia i de la iniciativa privada, que aquesta fase de recuperació, de canvi de cicle que està arribant, tingui una component de major compromís, de major aproximació a la comunitat. Jo crec que una de les coses que ens va precipitar a una no només crisi econòmica, sinó a un trasbals econòmic impressionant, va ser i ha estat precisament que en determinats moments de la nostra, diguem-ho així, bonança econòmica de fa escassament 10 anys, no diré que tots, però en bona part, fins i tot també les administracions amb un desfici, perquè cobraven llicències d'obres, hi havia ingressos
i podíem d'alguna manera gastar a porta cabal, doncs vàrem oblidar un punt que el creixement havia d'anar permanentment lligat a la cohesió. I avui estem pagant, en part, doncs, una greu fractura social com a conseqüència de l'abandonament, la pèrdua de determinats valors que vàrem abandonar com a societat, bona part d'Europa també, i això ens fa més dur encara que aquesta inflexió i aquest canvi que està arribant ens continua, malgrat tot, exigint molts i molts esforços. Perquè també hem de ser molt conscients, crec que això ho compartiu i vosaltres també ens estimuleu a entendre-ho millor, que el sacrifici de superar la crisi econòmica, que és molt i molt dur, va acompanyat també de la necessitat d'adoptar un canvi de paradigma fonamental. La globalització, el mercat global, les tecnologies, la revolució tecnològica digital, que és imparable, ens comporta també haver de competir permanentment, haver d'innovar d'alguna manera desaforada, sense aturador, i al mateix temps d'anar-nos adaptant a un món que ens desborda, fins i tot ens supera en la seva velocitat de transformació. Aquest doble esforç, suturar la ferida i al mateix temps preparar-nos per un model, per un nou mercat, per una nova situació econòmica, és doblement sacrificat, i aquest també és el motiu pel qual des del govern us volem agrair a la gent emprenedora, a les vostres associacions, a les vostres empreses, a tots vosaltres, que aquest esforç estigui d'alguna manera compassat amb aquesta, repeteixo, doble perspectiva. Acompanyar la gent, a les empreses, les famílies, els ciutadans que encara pateixen, i al mateix temps fer grans esforços perquè tota la nova onada de model econòmic diferent ens exigirà també més formació, més innovació, més obertura a les nostres empreses, als nostres mercats, i per tant guanyar la batalla de la internacionalització no serà possible sense una innovació permanent, i només podrem apostar per aquesta capacitat d'aportar la creativitat i el talent que ja tenim amb transferència tecnològica, amb innovació disruptiva, si tenim una millor formació. I en aquest sentit comencem a notar, estic convençut que algunes de les vostres empreses també, que en alguns sectors, en alguns àmbits, ja comencem a tenir problemes o comencem a notar d'alguna manera fins i tot una certa recuperació salarial com a conseqüència de que ens falten determinats professionals amb determinades funcions en determinats sectors. Tot plegat ens porta a valorar que hem de canviar moltes coses. I avui hem tingut l'ocasió, i sé que alguns de vosaltres hi heu pogut participar directament, presencialment, indirectament, amb la feina que hem vingut fent amb els darrers mesos. Disculpeu, perquè aquest foco és... Ara veig que està pràcticament tot ple. Només us veia els de la primera fila. Avui hem tingut l'ocasió de presentar una nova etapa de la nova estratègia industrial del país, en la que la perspectiva energètica, des d'una visió estratègica, hi té un paper fonamental. No només com a sector, un dels 7 sectors estratègics en els que l'estratègia industrial, que crec que tots coneixeu, i si no estem a la vostra disposició, la tenim evidentment identificada en els nostres documents i en els nostres portals, identifica un sector, el de la química, l'energia, els recursos, com un sector estratègic, sinó perquè també, per exemple, en altre sector com el de la mobilitat sostenible, tota l'aposta energètica i de l'eficiència tindrà també un paper molt important, i després perquè és evident que tota l'aportació de l'energia com a factor de producció, tant des d'una perspectiva de cost, de competitivitat, com també de garantia de subministre, té impacte en totes les cadenes, en tot el sector industrial, sigui quin sigui l'àmbit. Avui hem presentat, com deia, un intent compartit, concertat, d'especialització intel·ligent de l'estratègia industrial del país. Hem fet un pas més. Si al segle XX vàrem adonar-nos que la innovació i la internacionalització havien de ser els vectors instrumentals que ajudessin a la preparació de la nostra economia, ara el que hem fet ha sigut, mantenint aquesta tensió, identificar-la amb una visió especialitzada en aquests 7 sectors estratègics, proporcionar i pactar i consensuar amb els representants del sector, que vol dir les empreses, els professionals, els centres tecnològics, un programa de més de 150-158 mesures concretes, algunes immediates, altres a mig termini, algunes requeriran pressupost, altres són només d'impuls i de desplegament, per tal que les visions que a nivell d'innovació i d'internacionalització com a vectors
impacten, es materialitzen, s'identifiquen en propostes concretes en cadascun dels 7 àmbits. També estem fent esforços, en definitiva, per posar-nos al nivell d'exigència que la societat, els professionals, empreses i clústers com la vostra ens aporten permanentment. I també estem intentant, modestament, fer els deures que hem identificat conjuntament que encara teníem pendents. Deixeu-me'ls identificar segurament amb tres visions. I les 3 estem complint calendaris i completarem la legislatura, que malgrat tot, a pesar que he superat els 2 anys, no completaré els 4 amb aquesta legislatura. Després, Déu no sé si dirà alguna cosa, els ciutadans diran alguna cosa. Ho completarem durant els propers mesos. Una llei de simplificació administrativa. No podem resistir amb tanta burocràcia en un món que necessita més agilitat, més confiança i més responsabilitat. I la llei d'administració simplificativa, que no és només una, diguem-ho així, nova ocasió per fer sonar les trompetes de Jericó i que no caiguin les muralles, és un esforç perquè el 75 o el 80% de les nostres activitats econòmiques estiguin sotmeses només al règim de declaració responsable, de comunicació prèvia i d'inici d'activitat d'una manera immediata. I és un esforç també perquè, no sé si aquí tinc algun alcalde o regidor, homologuem el nivell d'exigència administrativa des d'un punt de vista burocràtic i des d'un punt de vista fiscal als màxims que fixarà la llei del Parlament, no als mínims que després cada municipi i cada visió territorial poden tenir. Han tingut la tentació per encara elevar el llistó de més inspeccions, més exigències, no n'hi ha més. Les que es vulguin posar per sobre el nivell que la Generalitat aprovarà en el seu Parlament d'aquí 15 dies s'hauran d'aprovar per llei. Simplificació administrativa, menys burocràcia, que no vol dir menys exigència, però vol dir, en definitiva, un nou equilibri entre confiança del servidor públic cap a la iniciativa privada, més responsabilitat de la iniciativa privada cap a la comunitat. També hem cregut, i finalment el mantra, alguns de vosaltres ens l'heu repetit alguna vegada, fa bastants anys jo ho vinc sentint, fins i tot quan sortia a la tele amb el bat de béisbol també sentia la necessitat de la reforma de la formació professional. La reformem. No rigueu allà dalt, no sé qui reia. El diumenge a la tarda em va tocar, jo ja sé quins són els 2 escuts del meu escut heràldic, quines són les dues. Sí, un és el bat de béisbol, que no sé per què, ni he jugat a béisbol ni mai he sigut violent, però en tot cas suposo que aquesta determinació a vegades per expressar les coses com creiem que s'han d'expressar i per tenir determinació a l'hora de prendre decisions polítiques s'ha portat. I l'altre és que el diumenge a la tarda, a la setmana medieval de Montblanc, segurament aquí hi haurà algun montblanquí, amb la llegenda de Sant Jordi em va tocar ser l'invitat d'honor i em van regalar una espasa del rei Jaume, però una espasa d'aquelles que has de necessitar les 2 mans per agafar-la. La clavaré a la porta de casa per veure si ve el rei Artur algun dia i la desclava. Deia que una altra de les necessitats és que la formació professional necessària no només pels nostres joves de la FP reglada, sinó necessària per la formació permanent de tots els nostres professionals, tècnics, treballadors, sobretot els que necessiten reciclatge per reincorporar-se al mercat laboral, però també per aquells que en formació contínua i no només de recursos de suport a les patronals i als sindicats, no vull provocar, sinó que es destinin de veritat a la formació permanent dels nostres professionals, cal que estigui ben orientada a un sistema que lligui bé ensenyament i empresa, que lligui bé la part laboral i la part educativa i formativa, que desenvolupi amb molta intensitat, i veurem si recuperem la figura de l'aprenent, la formació professional dual dels nostres joves, que recuperem les figures dels aprenents i que siguin treballadors des del primer moment i no continuïn sent estudiants fins l'últim dia amb les dificultats que això té per les beques, salaris i altres coses. A Alemanya fa temps que han descobert, potser sí que hem d'incorporar els sindicats a les cambres de comerç i amb altres institucions per treballar conjuntament un model molt més àgil perquè els nostres joves i també els nostres treballadors tinguin una formació més àgil, més adaptada, més orientada a la demanda i no tant a l'oferta endogàmica dels dissenys curriculars que tarden 3, 4 o 5 anys per adaptar-se a les necessitats del mercat. Això també està al Parlament, també s'aprovarà aquest mes de maig de juny. I finalment també, això ja no requereix llei, requereix molt de coratge i amb això tinc un equip que no només m'acompanya sinó que executa d'una manera perfecta tot el que el govern, el president, el Parlament, els ciutadans ens han comandat. Un altre dels mantres que fa temps que anàvem repetint era alguna cosa hem de canviar per deixar de tenir 94 petits centres tecnològics repartits pel territori, que a vegades no saps ben bé qui t'obre la porta perquè el dia que hi vas no hi ha ningú,
per passar a tenir un gran, no diré un Fraunhofer, però sí un gran centre tecnològic del país. I això ha requerit esforços ingents. Hem fusionat 5. Ens falta la 6ena, però ja arribaran, estic convençut. 5 centres tecnològics privats amb una gran estructura tecnològica de transferència tecnològica al servei del país. La innovació ha d'arribar a les nostres petites i mitjanes empreses amb una perspectiva estratègica i aquests centres han d'aportar quelcom més que no només l'assoliment de tant en quant d'un projecte competitiu a Europa, sinó que han de ser de veritat instruments de transferència d'innovació i, per tant, d'acompanyament a l'exigència d'innovació i d'aplicació de la recerca que excel·lim, però que encara no hem descobert com aquest coneixement guanyat amb una inversió molt important dels darrers anys ho convertim en saber invertir el coneixement per guanyar diners, és a dir, per transferir a les empreses, és a dir, per donar suport a que totes les nostres, sobretot pimes, estiguin en condicions també d'avançar en aquest sentit. Bé, us deia tot això perquè a vegades tinc la sensació que venien aquí per parlar-vos d'eficiència energètica quan en sabeu més vosaltres que jo seria una obvietat. També estem treballant intensament amb això. Aquest matí, a les 8 del matí, teníem Consell d'Administració de l'ICAEN, de l'Institut Català d'Energia. I hem aprovat una nova passa també de cara a definir un programa d'actuació decidit, conjuntament amb indústria, per tal de que això que ja heu d'alguna manera identificat i que anem desplegant, ho heu dit abans, doncs tota l'estratègia de renovació energètica, d'eficiència energètica en el camp residencial, en els habitatges, en els edificis, tingui també un nou pla i un programa, en aquest cas a la indústria. I de quina manera ens posem a treballar d'una manera decidida amb que l'eficiència energètica sigui també un motor d'innovació, de canvi, de generació de negoci en els nostres sectors industrials. També ens fixem objectius per tal d'aconseguir estalvi i eficiència i, per tant, reducció de costos i al mateix temps millora de competitivitat en el camp de la indústria, com hem fet i volem continuar fent amb l'estratègia, per exemple, de la biomassa, que estic convençut que finalment tots entendrem que sempre poso el mateix exemple, ja vaig acabant. Si no, el 324 se'ns menjarà. Jo sempre dic que som, per exemple, un país amb una magnífica indústria agroalimentària. I si tenim un sector empresarial excel·lent, per exemple, en matèria de transformació del sector primari i la indústria càrnica i la indústria de porcina i tot el que és l'exportació, som una potència a Europa en aquest sector, no és perquè, perdoneu, que també els cuidem bé, però no és perquè des de l'inici comencéssim a raspallar i a cuidar bé els nostres porcs i tocinos. És perquè hi ha hagut una indústria que ha estirat del sector primari i ha fet necessari que hi hagués matèria primera per poder vendre fuet llescat, carn de porc i, en definitiva, ser una potència exportadora avui al món que transforma des del sector primari la ramaderia i que ho transforma a través de la indústria i amb una comercialització impressionant, doncs amb un èxit esclatant. El mateix exemple ens serveix per parlar de la biomassa, que també és una de les línies estratègiques que tenim camp per recórrer, buscant equilibris, evidentment, perquè no a tot arreu, però la biomassa ha de ser també un sector en el que la indústria, en el que el negoci estiri de l'explotació forestal. I, per tant, hem de posar al capdavant la necessària transformació d'eficiència, d'estalvi, d'inversió, d'innovació tecnològica, perquè finalment tornem a recuperar un sector primari que des de fa anys ha perdut valor i que avui necessita i té possibilitats d'aportar a través de la biomassa forestal també un recurs de combustible propi i, per tant, també baixar la nostra factura d'importació energètica en part dels combustibles fòssils que encara hem d'importar. Per tot això, repeteixo, crec que la feina que des del clúster esteu fent ens permet compensar, ja ho dic jo això, no cal que ho digui el president del clúster, ens permet compensar el molt malament que s'està fent des de l'Estat en matèria energètica. No, sembla mentida, no? Fem esforços per intentar deixar de lamentar-nos, ja vam parlar l'any passat de la reforma elèctrica, no? Però ara ve tot el pla, com n'hi dieu, el plan de medidas para el crecimiento, la competitivitat i la eficiència, que evidentment torna a ser una vulneració absoluta de lo que és no només un repartiment competencial per atendre l'autogovern i respectar-lo, sinó una pèrdua de proximitat, de competitivitat i d'interpretació d'estratègies que han d'anar molt més lligades al territori, als sectors i, en definitiva, amb una visió que no només des de l'Estat, com en tantes i tantes altres matèries, continua tenint una visió molt poc eficient. Per tant, per tot plegat,
malgrat que continuem notant un dèficit important en retorn de capital públic de l'esforç fiscal de tots plegats, el dèficit fiscal, malgrat tenim sobretot les pimes, perquè les grans empreses encara han aconseguit alguna situació més o menys confortable, però sobretot les pimes estan pagant l'energia de les més cares d'Europa, malgrat que tenim uns models molt ineficients dels nostres sistemes de comunicació estratègics, parlo evidentment del sistema aeroportuari, del portuari o de les inversions ferroviàries. Malgrat tot això, resulta que aquest país, aquesta petita regió econòmica al sud d'Europa, gràcies a vosaltres i a molta gent, torna a estar al capdavant de la recuperació econòmica amb tots aquests hàndicaps i, per tant, recuperant, construint, generant més llocs de treball, aportant més i millor confiança i ajudant a que el país se'n surti. És per això que, a motiu d'aquesta tercera nit, us ho vull agrair molt sincerament. Crec que heu encertat molt bé el premi que doneu després a un periodista notori de l'àmbit econòmic, perquè d'aquesta manera també ens permetrà aportar una visió encara més també de país, però sobretot d'eficiència, no només energètica, sinó d'eficiència empresarial que tanta gent emprenedora representa i practica en el país, i espero, en definitiva, que aquesta nit, en la que no us podré acompanyar fins al final, només hi ha 3 motius pels quals no pugui complir amb els meus compromisos. Una vegada és la família, el segon és el president de la Generalitat i el tercer és el Parlament. I el Parlament em crida a 9:15 a contestar una interpel·lació que hagués hagut de fer demà al matí, però que me l'han posada ara a 9:15 del vespre i per tant no us podré acompanyar. Em sap molt de greu. Sí, perquè m'han dit que al final de festa hi ha gin tònics i ja, diguem-ho així, acostuma a haver-hi un bon ambient, que us agraeixo des d'una perspectiva de la vostra hospitalitat, però sobretot us agraeixo el vostre compromís amb el país, amb la nostra indústria, amb la creació de llocs de treball i amb aquesta il·lusió que encomaneu i que estic convençut que forma part, no un granet de sorra, sinó una aportació important a la competitivitat i a la recuperació de confiança de tots plegats. Moltes gràcies i moltes felicitats.